En aquest vídeo veurem com crear un usuari d'accés a l'SW-Panel. Primer accedim al nostre SW-Panel. Ens situem a la foto de perfil i fem clic en Gestió usuaris SW-Panel. En aquesta pestanya, fem clic sobre el botó Crear usuari. Introduïm el nom que tindrà l'usuari, per exemple, SW-usuaritest. Emplenem les dades, nom i e-mail de contacte. Triem un avatar per a l'usuari. Creem una contrasenya per a l'usuari, amb la qual podrà accedir a l'SW-Panel. En perfil d'accés, hem de triar el perfil d'accés que desitgem que tingui l'usuari. Pots veure totes les accions que poden realitzar els diferents perfils fent clic damunt de la icona i procedim amb la creació de l'usuari. Ens dirigim al desplegable de la dreta. Si volem que l'usuari pugui veure i controlar un servei d'hosting, anem a Serveis. Seleccionem els serveis en els quals volem que l'usuari tingui permisos. Finalment, procedim a accedir a l'SW-Panel amb l'usuari creat. Depenent del perfil d'accés assignat, podrem realitzar unes accions o altres.